crec que és un moment de canvi d'època absolut en el que tota Europa, especialment els països del sud, han de mostrar una absoluta rebel·lia davant d'això per intentar recuperar aquests drets que abans deia que s'estan mercantilitzant. Aquesta vaga té aquest sentit. És una vaga dels drets dels ciutadans en contra de la dictadura financera que ens estan imposant des d'Europa, però que aquí a Catalunya té fidels seguidors, com són Convergència i Unió, que són els millors escolanets de la senyora Merkel. Naturalment a Espanya també hi ha el senyor Rajoy, que és un altre dels escolanets ben aplicats de la senyora Merkel. Crec que, com que és una vaga que no afecta, insisteixo, només a treballadors contra empresaris, crec que beneficiaria molt a les empreses d'aquest país que secundessin també la vaga. Perquè qui més perjudici està tenint d'aquesta dictadura de les finances és la petita i mitjana empresa d'aquest país que ha hagut de tancar. Qui més està tenint repercussió en aquest tema són els botiguers que, en el moment en què el senyor Rajoy anuncia que els funcionaris deixaran de cobrar la paga de Nadal, saben que al Nadal hauran de començar a tancar alguna persiana perquè no podran seguir venent. Per tant, és una vaga que també els afecta a ells. Jo faig una crida a tothom a participar en aquesta vaga, no només als treballadors, que són els que sempre estem patint les conseqüències, sinó que aquí les conseqüències les patim tots. Per tant, la vaga hauria de ser realment i autènticament general. Per demostrar als països del nord i als seus espolaners, tal com he dit, que hi ha una manera diferent de fer les coses, que invertir en ocupació tal com proposem nosaltres a partir d'una fiscalitat més justa i a partir de perseguir el frau, les coses canviarien. Segur que canviaria. L'altre dia, en un debat que van tenir precisament amb empresaris, el que vaig llegir és unes conclusions que havia fet l'informe de la FOEC, en la que deien que l'austeritat extrema està perjudicant l'economia del país. Justament van dir això contrària. Aquesta vaga és contra l'austeritat, contra les polítiques d'austeritat, que el que estan fent és deprimir l'economia i, per tant, estan fent que la gent compri menys i, per tant, estan fent que els botiguers venguin menys. Per tant, que tinguin clar que no és contra els botiguers, sinó és tot el contrari. Les polítiques d'austeritat, l'única possibilitat que tenim és trencar-les i invertir en ocupació. No hi veiem altra sortida, no ho diem nosaltres, ho diuen tots els economistes que tenen dos dits de front, en Krugman mateix, que és un termini abel, ho diuen tota claretat. Ho estan fent altres països. A França, el senyor Hollande, per exemple, ha de retallar, però ha de reduir el dèficit, ha de reduir el deute que té, però ho fa un 80% incrementant impostos als més rics i un 20% fent retallades. Aquí el senyor Mas ho fa un 98% fent retallades i un 2% incrementant impostos. I a sobre no és els més rics. Home, doncs és profundament injusta aquesta situació. I és contra això, contra el canvi de vida. Bé, nosaltres el que farem, donem suport a la vaga, lògicament. El que farem és aturar tots els actes de campanya aquest dia. Participarem en les mobilitzacions que convoquin els sindicats. I demanem també als altres partits que facin el mateix, que aturin aquell dia la campanya electoral i que demostrin que estan al costat de la ciutadania participant en aquesta vaga.